la mà sobre el meu melic, m'ha arrossat la pell i m'he posat catxú. I un exèrcit de cops s'ha sobresaltat al notar els teus dits jugant pel meu ventre. No responc dels meus actes si tu decideixes trencar les distàncies. Soc tan feble i no ho puc evitar. Reconèixer-ho no em fa cap vergonya ja. Necessito contacte, contacte, de tot tipus, contacte físic i virtual. Si sabessis quants cops m'he reprimit de trucar intentant seguir la disciplina, però alhora un cop més n'ha sortit 2 plats i és tan trist no poder compartir-los. És l'angoixa de la soledat que em fa caure en les mateixes trampes. Vaig convèncer